Soc el Lluctuber, el Booktuber, i avui us porto un booktag. El booktag que us porto avui és el booktag del New York Times. Soc conscient que fent aquest booktag probablement em guanyaré moltes enemistats, però ei, què és un... què és un canal de YouTube sense haters? Què és la vida sense riscos? No, aquí hem vingut a jugar fort. I ja que la Misha m'ha nominat, venim a patir. Pregunta número 1. Quin llibre tens a la tauleta de nit? Ara mateix m'estic llegint uns quants llibres, com sempre, jo llegeixo més d'un llibre a la vegada, bastant més d'un llibre a la vegada, però ara mateix m'estic centrant en dos llibres. El primer es diu Luces de Bohemia, de Ramon del Valle Inclán, i podríem dir que no tinc ni idea de què va. Perquè encara que aquí sembla que porti molt, realment porto poquet, molt poquet, del llibre. Vaig per la cinquena escena només, i és una mica, diguem-ne, difícil d'entendre. De fet, de tot el que m'he enterat és de que hi ha un senyor que és sec i va convidant la gent a veure. O sigui, ho porto xungo. Aquest me l'estic llegint perquè és un llibre de lectura obligatòria de batxillerat. L'altre llibre que m'estic llegint actualment és The Fault in Our Stars. Aquest llibre? No és meu, me l'han deixat, tant anglès, per si no ho heu notat pel títol. Sí, ja sé que el meu anglès és bastant xungo i probablement sona com el suahili o el xinès, però... heu de... sí, mireu. És anglès, vale? Sí, me l'estic llegint en anglès perquè em va fer gràcia i la meva amiga només el tenia en anglès, doncs... Bueno, me l'estic llegint, l'únic que també veig pel principi. Però d'aquest llibre sí que sé més o menys la història perquè m'he vist la pel·lícula. Jo, què fas? Per què mires primer la pel·lícula abans que el llibre? Bueno, ja sabeu coses que passen, passes que cosen, no? No em jutgeu, vale? Jo segueixo sent una bona persona. Aquest llibre va sobre aquesta noia que veieu aquí, que s'està morint de càncer, bueno, té càncer i probablement es morirà de càncer. I bueno, és una pessimista de la vida, perquè, òbviament, sovint en aquestes situacions canvia la percepció de la teva vida. I coneix un noi, que és aquest noi d'aquí. Aquest noi també té càncer. I bueno, passen coses que no volem revelar per no fer spoilers. No fem spoilers, tio. No facis spoilers. No facis spoilers, tranquils, tranquils. Si voleu, podeu mirar la pel·lícula, podeu llegir el llibre abans de mirar la pel·lícula, podeu fer les dues coses a la vegada, si sou capaços. Segona pregunta. Quin és l'últim llibre bo que has llegit? Probablement l'últim llibre que he llegit no m'ha desagradat, de fet m'ha agradat, l'he disfrutat, i ara em direu, però si també és una lectura obligatòria. Sí, efectivament. Perquè us vinc a parlar de Terra Baixa. Sí, ja sé que no veieu res, però és que aquest llibre tampoc és meu, també me l'han deixat, i com podeu comprendre, no el volia fer malbé. Terra Baixa, que posaré aquí la fotico. Veieu? Terra Baixa. Terra Baixa és una obra de teatre, escrita per Àngel Guimerà, i explica la història de la Marta, que és una noia, que l'obliguen a casar-se amb un pastor que es diu Manelic. Tot i que Manelic és molt innocent i es pensa que tot està... tot el món és... ah, que happy, que guai... ah, sí, ens hem de casar-nos, uau, ai, que guai... Però després se n'adonarà que no tot és com ella es pensava, com ella havia viscut a la Terra Alta, a les muntanyes. I bueno, també passant en coses, no? Amb el Sebastià, que és l'amo de tot. De totes aquelles terres, no? De tot. Tres! Si poguessis conèixer un escriptor viu o mort, qui seria i què li preguntaries? Doncs mireu, jo us sap molt de greu, però no ho sé, no en tinc ni idea. Suposo que decidiria la meva escriptora preferida, la Laura Gallego, però és que tinc tantes preguntes a fer-li que no sabria quina tria. Llavors, entraria un col·lapse i m'explotaria el cap. Deixeu-me a vosaltres els comentaris quin escriptor voldríeu conèixer vosaltres i què li preguntaríeu. 4. Quin llibre sorprèn de trobar a la teva prestatgeria? En el meu cas, el llibre que sorprèn de trobar a la meva prestatgeria és aquest d'aquí, que és Adiós, Cordera y otros relatos. Per què sorprèn de trobar a la meva llibreria? Perquè és un llibre d'aquests clàssics que normalment no els tens si no són de lectura obligatòria, però és que l'havíem parlat molt per sobre a classe
i vaig anar a la biblioteca, el venien per 2 euros, i vaig dir, ai, mira, l'he d'agafar. Per què? Perquè, no sé, si tampoc me l'he llegit. I ja fa temps que el vaig agafar, de fet, però, bueno, aquí està. Algun dia me la llegiré. 5. Com organitzes la teva biblioteca personal? Bueno, a veure. Avui encara està recollida. Aquestes zones encara estan prou bé. Bueno, aquestes zones sempre estan prou bé, però més aquí baix. Però bueno, si realment ens poséssim a mirar realment com m'agradaria a mi organitzar la meva biblioteca, seria per gèneres, més o menys, tipus fantasia i tal, sempre agrupats per col·leccions i per mida, de més petit a més gran o de més gran a més petit. 6. Quin llibre has volgut llegir sempre i encara no ho has fet? El llibre que sempre he volgut llegir i que no he llegit mai és El Silmarillion. Sí, el tinc, me'l vaig comprar, tapa dura, bo, xulo, magnífic. Però bueno, és un llibre que és molt espès. Vaig començar, 5 pàgines vaig llegir. Tinc pendent, em tinc pendent, tinc pendent. Tinc pendent. Algun dia me'l llegiré, va molt la pena. Aquest llibre, per als que no sapigueu de què va, és un llibre de l'univers de J.R.R. Tolkien, del Hobbit, el Senyor dels Anells i tal, i narra una mica la creació i la història d'aquest univers. Llavors és molt interessant, tinc moltes ganes de llegir-lo perquè tothom en diu meravelles, però també és veritat que tothom diu que és molt espès, i ho vaig poder comprovar en les 5 primeres pàgines, que cada cop havia de rellegir paràgrafs perquè no m'enterava de res. 7. Quin ha estat l'últim llibre que has abandonat? No vull que em parleu, però... Abandonat? Abandonat? El que és abandonar, a mi no m'agrada abandonar llibres. Vull dir, si el començo, l'acabo. Problema. Que normalment això no ho compleixo. I direu, llavors per què ho dius? No ho sé per què ho dic, perquè mai ho compleixo. Bueno, ho compleixo, ho intento complir, però normalment no surt bé. I el problema és que jo llegeixo molts llibres a la vegada. Llavors, a vegades em centro en un, i llavors a vegades em comença a fer pal. Seguir un llibre, no perquè sigui avorrit o res, sinó senzillament que els altres em criden més l'atenció, el llegeixo els altres i al final ha passat un any i encara no he tornat a obrir la pàgina. Quin és l'últim llibre que m'ha passat això? La missió de Rocks, de la Laura Gallego, que és la tercera part de la trilogia de Guardianes de la Ciudadela. I amb aquest llibre, és un llibre que esperava moltes ànsies, que tenia moltes ganes de llegir, i ara que el tinc, vaig per aquí. Sí, jo me'l vull llegir, però és que no trobo el temps, perquè és un totxo d'aquests, i tinc altres llibres que m'estic llegint ara mateix, i clar, doncs... I bueno, porto més d'un any que no llegeixo un llibre, però tinc algun llibre guardat perquè... No sé per què, si l'hauria de tornar a començar de zero, perquè ja no me'n recordo res, però ànims. Ànims, Lluc. Jo sé que tu pots. Igual que tu. Tu. Lector. Espectador. Que està llegint, que està veient aquest vídeo. I saps, estàs pensant en un llibre? Un llibre que també has abandonat, o has fet com jo, que no l'has abandonat, però més o menys com si l'haguessis abandonat. Ves-lo a buscar. Obre'l. Des de la primera pàgina, no busquis el punt de llibre, des de la primera pàgina. I el dones a començar a llegir. 8. Quin tipus d'històries o gèneres no t'agraden o no acostumes a llegir? No puc amb la novel·la històrica. Vull dir, és que massa realisme, massa... Jo soc fantasia. Coses tipus romàntiques que no passen mai perquè són massa idealistes, no? Aquestes coses que t'alegren la vida o te la destrossen, però... et fan passar un moment diferent, diferent, i em diràs, ei, Lluc, que l'edat mitjana és diferent. I jo diré, sí. Sí, però si a l'edat mitjana hi havia dracs, mola molt més, no? No! Si poguessis recomanar un llibre al president, quin seria? M'agrada que em facis aquesta pregunta, Lluc. Doncs bé, probablement el llibre que recomanaria al president és Alícia al País de les Meravelles. Que sí, que ja ho sé, que se l'ha llegit segurament, sí,
Per què? Pues perquè és de fa temps, és un llibre conegut, és un llibre guai, és un llibre que molta gent s'ha llegit, és curtet, sí, mola, sí. Però tot i així li puc recomanar, no? Bé que us recomano vosaltres llibres que ja us heu llegit, com Harry Potter en el seu moment, us deixo aquí l'etiqueta. Aquest llibre no té res a veure amb la pel·lícula, que no sé què van fer-se de la pel·lícula, per quan vaig llegir aquest llibre i la van adaptar, perquè realment, bueno, la protagonista també es diu Alicia, però, bueno, poca cosa més, vull dir... Sincerament, aquest llibre és molt diferent a la majoria de llibres, així com la pel·lícula va intentar adaptar una cosa que podria ser similar a altres pel·lícules, així d'acció, tal, no sé què, aquest llibre és molt diferent a la resta, és un llibre que... O sigui, fa canviar de perspectiva, la perspectiva de visió, no? del món, no? Bueno, dona un altre punt de vista de les coses, però no t'ho fa narrant-te 100% una història, perquè et narra una història, però que va passant per coses que no tenen cap sentit, però que al final dius, ai, que guai això, que no té cap sentit, però mola. Això tampoc té cap sentit, però també mola. I al final les coses van enganxant com per darrere de màgia. No sé, és magnífic. Vull dir, no sé, m'encanta, i per això el recomano. 10. Quin és el proper llibre que tens pensat llegir? Bueno, doncs mira, ara mateix tinc pensat llegir, que no vol dir que ho faci, jo tinc intenció de llegir-me, la segona part del llibre que acabo de recomanar, que es diu A través del mirall i allò que l'Alicia hi va trobar. També s'ha adaptat la pel·lícula, però suposo que tampoc té res a veure, com, igual que passa en el cas d'Alicia en el País de les Meravelles. I com que m'agrada tant Alicia en el País de les Meravelles, em vaig comprar la segona part i encara la tinc pendent. Però la tinc aquí i quan pugui me la llegiré. Fins aquí el book tag del New York Times. Espero que us hagi agradat. I ara em toca nominar algú. A qui nomino? Sí. Sí. Et nomino tu. Tu sí. Tu. Àfrica de cuina en literatura? A què estàs esperant? Per que no estigueu subscrits, si us ha agradat el vídeo, doneu-li like. Bueno, els que estigueu subscrits també li podeu donar like, no? Però els que no estigueu subscrits, a part de donar like, també us podeu subscriure. Aquí baix, tot aquí baix, i podeu deixar comentaris, explicar, responent les preguntes que vulgueu, totes, cap, alguna, dient, ei, m'han agradat aquests llibres, ei, bueno, hola, bon dia, què tal? També podeu dir, si voleu. I anar al canal, tant al canal de la Misha, de Paraula de Misha, com el de l'Àfrica, de cuina en literatura. Així que ens veiem a la propera. Adéu!